retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Hola, soc Domingo González Sánchez i avui anem a cuinar paella valenciana. Els productes que anem a utilitzar són el pimentó valencià, el garrofó pintat, la batxoca rochet i la batxoca de ferradura. Això com a varietats tradicionals. I després, altres productes, va ser el conill, el pollastre, un poquet de costelleta de cerdo, uns fetxets i després, per supost, oli d'oliva verge i arròs bomba. Comencem. Primer fiquem l'oli i fiquem el pimentó valencià fins que se sofregeixi bé. Després fiquem un poquet de sal al voltant perquè no se creme. Fiquem ja tota la carn, el pollastre casero, el conill i la costelleta i els fetxets. Una vegada tinguem la carn ben fregideta, fiquem la verdura. En aquest cas, la batxoca de ferradura, la batxoca de ferradura rochet i el garrofó de la pelaïlla pintat. Després ja sofregim un poquet de tomaca, fiquem l'aulla i fiquem el colorant, si tinguem costum. L'aulla ha d'estar bullint més o menys 20 minuts. Una vegada bullit ja més o menys 20 minuts, hi col·locarem les pilotes i després l'arròs. I té que estar bullint sobre 15-20 minuts. Això és el resultat de la paella valenciana. Pugueu fer aquesta recepta en les vostres cases i pugueu compartir a les xarxes en el hashtag JoCuineLocal. Bon profit!